Tio, per què sempre ens fa la mateixa? No és normal. Se posa música i com si fos un autista, no s'entén res. Sabeu que escolta. Hello! Saps, Janel? Ei, Jan. Què feis? La veritat és que no res. Ja fa rato que decidim. No, me referia al camarada d'ahir. Hòstia, sí, és que estem fent un rotllo documental complicat. Què és això? I el projecte d'enguany? No exactament, la veritat. És més com... Perquè estaria feo que estigueu fent-lo sense mi. Jo que vos he donat les millors actuacions que he tingut. Que no. Que és temporal, és una minissèrie, però que no és un enguany. En sèrio. Pensava. Crec que no està bé el micro, eh? No sé si m'ho deu escoltar molt bé. Vale, començo ja? Vale. Soc el bot. Vale, que me rotularé després, perdó. Segur, no? Vale. No sé. Vale, que no actuo, perdó. M'han cridat perquè diuen que són creatius però no són tan creatius com pareix. Ahí enseño con su opinión de taxi, tota idea meua. Depenen de mi completament. Són uns mataus. A veure, Janel, no te voy a mentir. Tenim un petit problema. Hem estat treballant en diferents projectes, però no hi ha cap que ens acaba de convèncer. Què havíeu pensat? A mi Enrique comentem. Nos ha dit que està esmorzant i venia, però... Que raro que et faci tant. Si vols, mentrestant, si tens alguna idea, un projecte que vulguis comentar... No sé, podíem fer un videoclip. Acabo de treure disco. Janel, anem a comentar. Videoclip no és una mala idea, però és terrible. O sigui, a mi la idea que m'agrada és la d'Enric, la del gegant del Mas Blanc... Javi, tio, estic parlant. La del gegant del Mas Blanc, que és 3 minuts de diàleg i 45 de batalla anime, però... Sí, no, jo la veritat és que no ho veig malament. Pacos, no, que ho veto. Jo us he dit que no, que jo me llevo a fer una puta batalla d'anime. Pero entonces, ¿le iba a comentar la movida de Alejandro? ¿Qué ha dicho que no? Quin puto imbècil, tío. Bueno, no res, és que m'és igual, i al final acabaré fent una batalla d'anime. Cuixa la cacota de Xuné, ya veró, cacota, me estoy haciendo. Ya veré, cari per man. També, vist que Rick t'agrada molt, vaig a comentar-te el que jo havia pensat. I els havia dit de fer un projecte més seriós, sense comèdia absurda. El rotllo seria una família que es comença. Ja, per això és una idea desestima, saps? Bueno, vist que tenim vetats dos projectes, continuo. Jo havia pensat... Jo crec que el millor seria fer una versió contemporània de la Ronda Sentit City, la veritat. I a l'hora de projectar-ho, fer-ho tot idèntic, plano a plano, i projectar-ho en el mateix tècnic. Sí, no, de fet, no és mal. La idea que havia tingut jo era pareguda, simplement que en el moment en què passa això... Que no ho veig, tio. Que, com a molt, l'únic que podem fer és intentar fer un remake però calcat, no contemporani, Jo no ho entenc, tio. Faig de suport a totes les seves idees, i quan jo parlo, mai m'escolten. Si probablement sóc l'únic que no diu animalès cada vegada que obric la boca. Mereix un poc més de respecte. Com fa la mateixa? Que tu i jo treballant aquí els dos, mira, on està? No, que sempre... Adéu. Ric, però sempre fa la mateixa, tio. No, és que si setmanes no Tio, han sonat totes les músiques i mira que les millors. Ells s'han posat a fer idees basura
i han fet un document que tinc que llegir, però aquesta setmana ja Food Champions, que no ho haig de llegir. Ara. Ei, Jamància, què tal? Què fas? Va. Bro. Bueno, ara ahí dins estan els films, hem entrat en relajado, així com... Ei, què pac, societs! Holos. Hòstia, fes, tio. Has fet texto que extracte a la reunió? Sa, estava castejant tremendo prenarolo. Xavier ja se n'ha anat a fer un tram i tot. No. Sempre fas el mateix, tio. Però almenys t'hagués preparat amb un projecte o alguna cosa. Bueno, tinc el projecte d'anar a Mamami ara mateix. Ni tan mal.